localització és aquí. És aquí. On? Aquí. En tot el fons de les pintures rupestres. Les pintures rupestres, Sí. l'absis. I l'absis, Això de l'absis. el que és el lloc de conferències. I on dormiríem? Dormiríem, ara hem de buscar el dormitori. Tenim la porta de Jo crec que hem de dormir aquí. Hem de dormir aquí, que no ens caurà res al cap. Aquí, aquest tros d'aquí. Per aquí només n'hi cap mig. Aquí no hi cabem pas tots, bueno, no, per aquí no. De fet, portem molts programes fent pobles abandonats. Jo crec que és hora de fer un vídeo podcast amb un poble abandonat definitivament. 24 hores en un poble abandonat. I posarem una càmera de moviment a la nit, per si aquí apareix alguna bèstia estranya, que s'activi i pugui ser un fenomen. Com aquí què? Aquí tots tres estirats aquí, que veiem? S'ha de netejar això, s'ha de venir aquí a cardar-li 4 hòsties. No, però tot i això, no, jo no ho netejaria, perquè la situació així és perfecta. Ara per dormir hem de mirar a veure on, perquè aquí, més que res, el tema una mica pla aquí. I aquí és perillós, a sota l'absis? Hauríem de demanar una hora, però jo quasi bé, no sé si anar allà a abordar ple amb una telefonada a l'alcalde. Bueno, fer una prèvia, una trucada i dir, escolta, volem fer això, ens podem reunir per parlar-ne. Mira, hi ha pintures. Aquí hi ha pintures rupestres. Què, estirats aquí? Sí, ens hem de quedar estirats aquí i esperar que no ens caigui res a sobre. Estirats aquí, treure els rocs, fotre una mica pla, cardar una colxoneta, Venir aquí amb un aixadell. cardar-ho pla i dormir aquí, tots tres dormir aquí. Bueno, no sé. Jo crec que dormirem poc, però bueno. Ja. Estirats Si aquí. és una nit que fa calor ja s'estarà bé, tu. Aquí, mira, mínimament, perquè per fora... L'absis aquest està a punt de caure, tio. Aquest absis és perfecte, és decoratiu. I la taula on la fotríem? Amb la taula buida t'enrotllo cap allà, encarat cap allà i t'enrotllo cap aquí. T'enrotllo les dues bandes aquí. Enrotllo aquí i enrotllo allà. Bueno, i també podem anar a fer localització baix al cementiri. I aquí dintre, David, què hi ha? Ojo, Què? això és per pujar dalt. El què? El campanar. Tu no pugis, No. Que hi ha unes escales.